Com esteu? Vosaltres molt bé. Som de la classe de primera. I anem a dir-vos els dies de la setmana. Dilluns, dimarts, dimecres, dijous, divendres, dissabte, diumenge, setmana, altra volta. Dimarts, dimecres, dijous, divendres, dissabte, diumenge, setmana, última volta. Dilluns, dimarts, dimecres, dijous, divendres, dissabte, diumenge, setmana, adeu. I recordeu, setmana, dilluns, dimarts,